La Vall d'Albaida és una comarca natural i històrica enclavada a la Comunitat Valenciana. Limita geogràficament amb importants comarques com són les de la Costera i la Safor, a la província de València, i l'Alcoià, el Comtat i l'Alt Vinalopó, a la província d'Alacant. El clima de la Vall d'Albaida és de tipus mediterrani llevantí. 34 són els municipis que conformen la Vall d'Albaida. La comarca té una població de més de 85.000 habitants i Ontinyent, amb més de 33.000, exerceix com a capital de la mateixa. La Vall d'Albaida és una de les comarques valencianes més industrialitzades amb una important tradició tèxtil, encara que la presència de les activitats agrícoles i ramaderes és notable. També s'observa un augment del sector terciari. Respecte a les comunicacions, direm que l'entrada pel nord a la comarca la tenim per la carretera CB40 en forma d'autovia. Aquesta neix de la Nacional 340 i passa per Aielo de Malferit, Ontinyent, Agullent i Benissó, unint-se a la Nacional 340 camí d'Alcoi. De la carretera CB40 partís la CB60, que ens apropa a Montaverner, Montitxelvo i posteriorment a la veïna comarca de la Safor. Una ampla xarxa de carreteres comarcals unís tota la Vall d'Albaida. La Nacional 340 va paral·lela a la CB40, passant per les poblacions de Bellús, Guadasséquies, Alfarrasí, Montaverner, el Palomar, Albaida i posteriorment Alcoi. La línia fèrrea València-Alcoi té estacions i parades a la comarca, essent la més occidental d'elles la d'Ontinyent. Les línies regulars d'autobusos, València-Villena i València-Alcoi, recorren gairebé totes les poblacions de la comarca. Un total de 34 pobles configuren la Vall d'Albaida, envoltada per voluminoses serres i presidida pel Benicadell. Es podria dir que es tracta d'un grup de 34 amics que comparteixen una mateixa terra i una mateixa arrel amb tradicions comunes. A part del patrimoni cultural, artístic i natural d'esta terra, les prop de 85.000 persones que conviuen en la Vall d'Albaida conformen un altre patrimoni que podríem denominar com humà. L'amabilitat, la tranquil·litat i la simpatia són les característiques comunes d'estos pobles, alguns dels quals compten amb una història mil·lenària. Molts d'ells van ser fundats o repoblats per valencians fa més de 7 segles. La visita a qualsevol d'estos pobles, en qualsevol època de l'any, fa que el viatger es senta abrigat per una comunitat de gent hospitalària que conserva i se sent orgullosa de les seues tradicions. Un passeig per cèntrics carrers d'estos pobles, una parada per a refrescar-se amb l'aigua que brolla de les seues nombroses fonts, una excursió pels seus camins o paratges, o simplement un xicotet descans en algun parc, són algunes de les coses que fan sentir al visitant eixe benestar que evoquen les gents i els pobles de la Vall d'Albaida. La Vall d'Albaida ha sigut des de fa molts segles un lloc de pas per a moltes cultures i civilitzacions, començant pels primers assentaments prehistòrics, passant pels íbers, els romans, els àrabs, fins als nostres dies. Tots ells han deixat un ric patrimoni present en tots els pobles i racons de la Vall Blanca. Les pintures rupestres, les restes de poblats i jaciments de civilitzacions com la dels íbers, els ponts i construccions d'època romana, els castells i les edificacions islàmiques, que moltes vegades són l'origen de moltes poblacions d'esta vall. Les esglésies parroquials construïdes des de fa segles en diferents estils arquitectònics, gòtic, renaixentista, barroc i neoclàssic, conformen un ample catàleg de gran riquesa patrimonial i arquitectònica. Destaca també la quantitat de convents d'àmbit urbà, així com la quantitat d'ermites escampades pel territori. Les edificacions civils medievals com les muralles, alcaçaves, portes murals i cases de cavallers són encara visibles en moltes poblacions. Els majestuosos palaus renaixentistes i barrocs i les grans cases dels segles XVIII i XIX presideixen les places i carrers dels nostres pobles. Es pot observar també la bellesa de les cases i edificis construïts a principis de segle en estil neoclàssic i modernista.
Hi ha nombroses masies i cases rurals de diferents segles que es distribuïssin per tota la comarca, moltes d'elles dedicades a l'allotjament turístic. Els antics molins de farina i els més recents d'època industrial localitzats a la vora dels rius i barrancs. Els pous de neu, els forts de calç, els corrals de bestiar, els abancalaments i altres infraestructures de pedra seca són tots testimonis d'un món econòmic desaparegut, però encara rastreable i present en el territori. En definitiva, estem parlant d'un patrimoni no sols arquitectònic o artístic, sinó també cultural, producte de l'esforç col·lectiu dels habitants que poblaven esta vall. Pel que fa a l'oferta museística, la Vall d'Albaida ofereix al visitant nombroses possibilitats. La qualitat i el contingut d'estos museus fan que es puguen admirar nombroses obres d'art i altres objectes que formen part de la cultura pròpia de la Vall d'Albaida. Els museus arqueològics d'Ontinyent i Bocairent ens mostren la vida i costum dels nostres avantpassats, així com els objectes que han sobreviscut des de l'inici de la història de la humanitat. El Museu Arqueològic d'Ontinyent i la Vall d'Albaida, el Maova, està construït sobre l'antic almodí, segles XVII al XIX, i sobre els antics jutjats. També trobem a la plaça de Baix d'Ontinyent el Museu Fester de Moros i Cristians. Els museus parroquials de Llutxent, Albaida, Ontinyent, Bocairent i el Palomar ofereixen la possibilitat de contemplar les joies que es conserven en les nostres esglésies i que són el reflex de la religiositat i el fervor de la gent d'esta vall. La variada oferta museística compta, a més, amb un museu inoblidable dedicat al món dels titelles o al de l'il·lustre pintor José Segrelles, ubicats tots dos a Albaida. Per la seva banda, Aielo de Malferit està preparant un museu especial dedicat al seu fill il·lustre, el popular cantant Nino Bravo. I el Museu Tèxtil, en ple procés de muntatge i que quedarà ubicat a Ontinyent, així com les nombroses sales d'exposicions amb què compta la Vall d'Albaida, venen a completar l'oferta museística de la comarca. Els oficis artesanals i els productes locals formen part també de la cultura i de la identitat d'una comarca. Molts d'estos oficis, que fins fa ben poc formaven part de les feines tradicionals dels pobles de la Vall d'Albaida, estan desapareguent a causa de l'evolució socioeconòmica de la comarca. La Vall d'Albaida compta amb una important tradició artesanal que avui es constitueix en un veritable atractiu turístic. Pel que fa als productes locals, agroalimentaris i industrials, tenim a la vall nombrosos exemples, ja que aquesta comarca continua mantenint alguns dels tresors més preats del que fou l'alimentació tradicional. L'oli verge d'oliva de Beniatjar, els excel·lents vins de Fontanars dels Alforins i de la Pobla del Duc, els embotits d'Ontinyent, l'arrop i talladetes de Benigànim, dolç elaborat segons la tradició morisca, i les inimitables especialitats de pastisseria elaborades a Ontinyent i Albaida, la mistela de Montitxelvo i Terrateig, i l'herbero, licor d'herbes que es destil·la a Bocairent, el qual permet combatre el fred i els refredats d'una manera eficaç. La tradició artesanal i manufacturera de la Vall d'Albaida, que ha donat pas als recents processos d'industrialització, es manifesta en el vidre de l'olleria, on es combinen tradició, qualitat, innovació i arrels. A l'olleria, la tradició del vidre bufat forma part de la seva vida quotidiana. Més de la meitat de la població viu de forma directa o indirecta de la producció de vidre. Açò mateix serveix per a la producció de ciris i figures de cera a Albaida. La indústria de la cera ha sigut i és una activitat molt important per a la vila d'Albaida. A principi del segle XX, Albaida va ser una ciutat capdavantera en la producció de cera a nivell estatal i competia amb centres de producció tan importants com Barcelona. A Aielo de Malferit tenim la presència del vimet i dels licors artesanals com a productes autòctons. L'elaboració de productes amb vimet a Aielo es remunta fins a principis del segle passat. Per aquella època es feien fundes per a les garrafes de vidre, primer en canyes de riu obtingudes a Aielo i després amb vimet. Posteriorment la producció es va centrar en altres articles, fonamentalment cistelles, però també paneres, armaris, cistelles per a guardar ous, baguls, sillons, butaques. Més conservador i evocador d'un passat agrícola i recent,
són els utensilis i espardenyes d'Espart d'Atzeneta d'Albaida. El treball de l'espart, encara que sembla ser privatiu dels secans meridionals, va estar prou generalitzat a la majoria dels pobles del país com una ocupació del camperolat, en especial quan el mal oratge interrompia els treballs agrícoles. Amb l'espart es feien sàries, cabassos, estores i cofins per a les premses de l'oli, uns utilitzats en l'agricultura i altres destinats al transport i al comerç. El vi a la Vall d'Albaida sempre ha sigut abundant i de bona qualitat. La majoria de les poblacions de la vall són productores de vi i existeixen diferents cooperatives per tota la comarca, però sense cap mena de dubte, quan es parla de vi a la Vall d'Albaida, de seguida s'associa este producte amb la població de Fontanars dels Alforins. Les vinyes de Fontanars es troben ubicades al voltant de les heretats, cases de camp típiques que antigament comptaven amb la infraestructura suficient per a poder conrear i elaborar els productes que dona la terra. Estes heretats són un atractiu de primer ordre quan es recorre l'altiplà dels Alforins. El visitant podrà adquirir també altres productes a la comarca de la Vall d'Albaida, com ara edredons, mantes, tovalles, cortines i cobertors a preus de fàbrica a Ontinyent, Albaida, Agullent, Bocairent i altres localitats. La presència de l'activitat tèxtil ha sigut una constant a Ontinyent i a la Vall d'Albaida. Les notícies de l'activitat es remunten fins l'edat del bronze, fa uns 3.500 anys. En l'època islàmica, la comarca desenvolupa la manufactura tèxtil llanera a Ontinyent i també a Bocairent. La Vall d'Albaida és un indret amb molts atractius per al visitant. Anem a mostrar tots els diferents espais naturals existents a la nostra comarca. Ja veureu que vos impressionaran i no podreu resistir la necessitat de visitar-los i passar una jornada autèntica. El Parc Natural Serra de Mariola, el Paratge Natural Municipal Surar de Pinet i Llutxent, el curs mitjà del riu Albaida, els Alforins, Serra de Mariola, l'Ombria del Benicadell, Serres de Rugat, Serra de Covalta, l'Ombria. La Vall d'Albaida es troba envoltada per una sèrie de serres amb les quals manté una estreta vinculació. Estes serres són l'escenari ideal per a la pràctica d'esports i també esdevenen espais singulars on trobem tota una sèrie de recursos naturals, botànics i patrimonials que poden ser gaudits mitjançant el recorregut dels nombrosos senders que es troben assenyalats pels seus dominis. Nombroses sendes de gran i xicotet recorregut i sendes locals es troben presents per les principals unitats muntanyoses de la comarca, com són el Benicadell, la Serra de Mariola, la Serra Grossa, la Serra d'Agullent o Serra de l'Ombria, la Serra de Quatretonda i el Buscarró. El Benicadell és la serra més emblemàtica per als valldalbaidins, una referència i una visita obligada quan s'està a la Vall d'Albaida. Amb una altitud de 1.104 metres, és la muntanya més alta de la comarca i un punt de trobada amb un espai natural molt singular. En realitat, el Benicadell és la prolongació de la Serra de Covalta, separada pel port i que té continuïtat cap a la Serra d'Agullent i la població d'Ontinyent. En direcció contrària a la Safor, el Benicadell arriba fins a la Serra d'Ador. Nombroses són les manifestacions que testimonien l'estreta vinculació existent entre esta serra i l'home. Així, és fàcil trobar diferents pous de neu, construccions per a la captació i canalització d'aigües d'època romana i àrab, jaciments arqueològics, abancalaments de pedra en sec, torres de guaita, castells i d'altres recursos realitzats en diferents moments i èpoques històriques. Pel que fa a la Serra de Mariola, és un paratge singular i una serra de les de major tradició dintre del senderisme valencià. Extén els seus dominis per 3 comarques diferents, com són la Vall d'Albaida, el Comtat i l'Alcoià. Recentment ha estat declarada com a parc natural. Nombrosos rius naixen d'esta serra que tradicionalment ha sigut coneguda per l'abundància d'aigua i per les nombroses fonts que es troben per tot arreu. El tret més característic de la Serra Mariola és la diversitat i riquesa de les seues plantes aromàtiques que la fan coneguda a tot arreu. Timó, romer, sajolida, malrubí, sàlvia, són plantes que es troben presents i són emprades per a usos medicinals i aromàtics.
També destaquen la presència de carrasques, pinades i el bosc de teixos més meridional d'Europa. Existeixen senders assenyalats que ens portaran fins als principals recursos patrimonials, com són les nombroses neveres, testimonis de l'antic comerç de la neu, tan extès en aquestes comarques, però també les ermites, les masies, ventisquers. La Serra Grossa és una llarga i àmplia serralada que actua com a barrera natural entre la Vall d'Albaida i la veïna comarca de la Costera. És considerable la seva extensió, però les altures són més bé moderades, amb cims que no superen els 900 metres. El començament de la serra es troba a la Font de la Figuera i recorre la Vall d'Albaida de forma paral·lela a la Serra de l'Ombria fins a arribar al massís del Buscarró Mondúber, en la veïna comarca de la Safor. La vegetació es troba degradada a causa dels incendis forestals i encara es poden veure mostres de la mateixa en el seu estat natural a la zona dels Alforins. Com a fauna autòctona, l'esquirol, el teixó i el porc senglar són els màxims representants. Altra serra és la de l'Ombria, que té el seu origen a Villena i avança cap a la mar en direcció nord-est. La serra s'endinsa en la Vall d'Albaida i, tot i tenir una unitat estructural clara, rep diferents noms en funció de la població on ens trobem. Així, se la coneix com Replana del Moro, Ombria de Fontanars, Pinós, Gamellons, Ombria del Ponce, Altet de Fèlix, Serreta, Torrater, Filosa, Serra d'Agullent, Cobalta, ja siga nombrada pels habitants de Fontanars, els d'Ontinyent, Albaida o Agullent. La Serra de Quatretonda està ubicada a la zona est de la Serra Grossa. És lloc d'unió de les alineacions bètiques i ibèriques amb notable presència de falles originades per les propietats càrstiques del terreny. L'estat original de la Serra de Quatretonda va ser modificat pels incendis soferts en les dècades dels 60 i 70. Malgrat això, segueix sent un espai idoni per a la pràctica del senderisme i el contacte amb la natura. Avui, els antics boscos de carrasques, pins i roures han sigut substituïts per abundants arbustes on el timó, el romer i l'argilaga són els protagonistes. També tenim la presència d'alguns pins i una microreserva de flora ubicada en l'ombria de la serra, amb espècies endèmiques molt difícils de trobar en altres llocs. La ruta de les viles medievals, la ruta dels productes locals, la ruta dels pobles del Benicadell i la ruta dels rellotges de sol són rutes temàtiques que constitueixen un bon vehicle per a conèixer els principals atractius turístics de la comarca de la Vall d'Albaida. A la ruta de les viles medievals podem destacar els municipis d'Albaida, Ontinyent, Llutxent i Bocairent. El Palau dels Milà i Aragó del segle XV és l'edifici més emblemàtic d'Albaida. Actualment és propietat de l'Ajuntament i es troba en procés de restauració. En la part ja recuperada es troba el Museu Internacional de Titelles de la Vall d'Albaida. Ressalta la vinculació molt estreta entre el palau i l'església arciprestal. La muralla de la vila, situada al nucli antic de la població, data de la primera meitat del segle XII, encara que ha estat reformada fins al segle XVII. 3 de les torres corresponen amb l'estructura del Palau dels Milà i Aragó i la quarta és la Torre de Guaita. D'una quinta torre només ens queda el peu. De la resta del conjunt murari destacarem 2 dels 3 portals existents, part de la barcacana que reguardava el desaparegut portal de Sant Cristòfol i el mirador de la Guaita. Pel que fa a Ontinyent, l'origen de la vila està documentat des del segle XI. El seu caràcter fronterer va ser determinant perquè Jaume I la convertira en vila reial amb vot a les Corts de l'antic regne de València. El barri de la Vila, declarat Conjunt Històric Artístic Nacional el 1974, conserva un dels conjunts medievals més representatius de les terres valencianes i mereix una visita tranquil·la i observadora per poder descobrir els seus encants i els edificis, tant civils com religiosos, de gran interès. L'església de Santa Maria, segles XIV al XVI, va estar declarada Monument Històric Nacional en 1974. Destaquen la porta de la capella, d'estil neoclàssic, la porta principal, d'estil plateresc, la porta amb l'escultura del Bon Pastor, la imatge de la Mare de Déu, la gran pica baptismal, la primitiva pica gòtica, la taula de l'Anunciació d'estil flamenc o el retaule de José Segrelles i algunes escultures de Maria Benlliure.
El campanar de Santa Maria és un dels principals atractius de la ciutat i mereix donar un passeig pel carrer de Sant Pere, el carrer Cordellat, la plaça de Sant Pere, el carrer Trinitat i també el carrer Muralla, el carrer Callarís, un fort medieval descobert recentment i l'Hospital Beneficència i l'antic llavador. En el cas de Llutxent, es tracta d'un municipi situat a la part oriental de la comarca de la Vall d'Albaida, en contacte amb les serres costaneres. És una població marcadament agrícola, amb frutals, raïm, oliveres i ametlers. Amb un important passat i un esperançador futur, Llutxent sorprèn al visitant per la seva monumentalitat i per l'hospitalitat de les seues gents. En Llutxent podem visitar l'església parroquial, dedicada a la Nostra Senyora de l'Assumpció del segle XIX, també el Palau Castell de finals del segle XIII i el Montsant, punt de referència religiosa de la comarca, on es troba el monestir medieval del Corpus Christi, antic convent dels dominics i la pintoresca ermita barroca de la Mare de Déu de la Consolació del segle XVIII. En l'alt de l'Altell destaca el castell del Xiu del segle XII. El terme municipal de Llutxent té un ric patrimoni natural, destacant sobretot el Montsant. També hi ha altres paratges naturals, com l'Alt de la Lletrera i el barranc de la Xetà. La partida del Surar és un paratge pintoresc i atípic en la zona. Les festes patronals se celebren l'últim diumenge d'abril en honor a la Santa Fas, el Santíssim Crist i la Divina Aurora. A les celebracions religioses se sumen les desfilades de moros i cristians molt característiques a la comarca de la Vall d'Albaida. L'altra ruta medieval és la de Bocairent. Comencem a conèixer esta població anomenada antigament en àrab Bequirent, iniciant el recorregut per la plaça de l'Ajuntament i adreçant-se al barri medieval. Trobem en primer lloc l'església parroquial de la Nostra Senyora de l'Assumpció, en la qual es reuneixen les principals característiques de l'art valencià des del gòtic fins al segle XIX. Com a elements destacats de l'església està la torre campanar, la façana principal i el museu parroquial amb obres de Benlliure, Segrelles i Sorolla. S'endinsem al barri medieval de Bocairent, tot un conjunt laberíntic d'estrets carrers i xicotetes places que ens fan endarrerir en el temps. Ens detenim ara en la ruta dels rellotges de sol a la Vall d'Albaida, que recorre justament la meitat dels pobles de la comarca, com són Albaida, Benissó, el Palomar, Bèlgida, la Pobla del Duc, Salem, Otos, Ontinyent, Aielo de Malferit, Montaverner, L'Olleria, Guadasséquies, Benigànim, Quatretonda, Llutxent i de nou Otos per a finalitzar. La Vall d'Albaida és una zona pròdiga en rellotges de sol, 120 en diferents estats de conservació. En l'actualitat, alguns han desaparegut, però també se n'han restaurat d'altres i se n'han construït de nous. En tots ells es troben les vessants antropològica, didàctica i artística que també es conjuguen per mitjà d'aquests instruments. El projecte anomenat Otos, el poble dels rellotges de sol, i la ruta dels rellotges de sol a la Vall d'Albaida pretenen despertar l'interès de les institucions i els particulars en la conservació dels rellotges solars, alhora que crear una xarxa d'itineraris mnemònics a través de la Vall d'Albaida. La Vall d'Albaida és, al llarg dels 12 mesos de l'any, un escenari continu de festes i celebracions. El ritme commemoratiu s'accentua durant els mesos d'estiu, quan l'oferta festiva es multiplica per tots els pobles de la Vall Blanca. Es respira aire de festa, els focs artificials invadeixen les nits, els balls, les revetles i els bous. Estan presents tots en els nostres carrers, les bandes de música acompanyen les desfilades dels moros i cristians i la festa es viu tant pel dia com per la nit. Tenim una gran diversitat de festes, la majoria de gran tradició i modelades a través dels segles, celebracions religioses i profanes. Les religioses combinen tradició, sumptuositat i arreplegament. Bones mostres d'estes són les festes de la Beata Inés de Benigànim, els Sagrats Corporals de Llutxent, el Santíssim Crist de la Fe d'Atzeneta d'Albaida, la Mare de Déu del Remei d'Albaida, la Puríssima Concepció d'Ontinyent. Hi ha festivitats comuns, com la celebració de Sant Antoni Abat, que reuneix les poblacions de la Vall d'Albaida al voltant de fogueres en honor al sant. També tenen lloc diverses romeries, com la de Sant Antonio de Pàdua a Bocairent o la romeria de Sant Cristóbal a Fontanals dels Alforins.
D'entre les festes profanes, la de moros i cristians ocupa un lloc destacat i se celebra en nombroses poblacions de la Vall d'Albaida. També les fires d'Ontinyent, Albaida i l'Olleria, les danses típiques de Bocairent i Quatretonda, els carnestoltes de Bèlgida, la planta del xop a Palomar. Com es pot comprovar, hi ha infinitat de possibilitats per a triar i disfrutar de les nostres festes i tradicions. La rica tradició culinària de la Vall Blanca s'ha vingut transmetent i augmentant de generació en generació per a oferir una àmplia gamma de plats i de postres que fan de l'acte de menjar un plaer ineludible. L'arròs és el principal ingredient utilitzat en les cuines dels pobles que conformen la Vall d'Albaida. Així, el viatger podrà degustar amb plaer una cassola d'arròs al forn amb creïlles o amb carn de porc, arròs caldós amb fesols, naps, cards i faves tendres, la paella de fesols i bajoquetes o la de faves i carxofes, ambdues amb conill, pollastre i pilotes de sang, adornades amb herbes aromàtiques de les muntanyes de la comarca. Els embotits tradicionals conformen una part important de la gastronomia comarcal, les botifarres de ceba, les botifarres en oli, les llonganisses, els xoricets. Les coques augmenten la varietat dels plats que es poden degustar en esta comarca, d'entre les quals destaquen la coca de pimentó i tomaca, la d'entropessons amb carn, embotits, carxofes i bolets que provenen de les pròximes muntanyes. Per acabar, cal destacar la rellevància de les postres i la rebosteria d'esta comarca. Per exemple, són exquisits els pastissos de moniato i de carabassa, les llemes i les nous al fondant, l'arrop i tallaetes, les coques cristines, les fogasses i un llarg repertori que fan les delícies dels paladars més exigents. En definitiva, una oferta cultural, museística, patrimonial, festiva i culinària, la de la Vall d'Albaida, que fa impossible que el viatger es quede al marge dels seus atractius. A això s'afegeix la gran varietat de productes autòctons de la zona i els espais naturals amb què compta, per a que l'estada dels visitants siga completa i no obliden el caràcter acollidor de les seues gents, per a que visquen esta comarca amb els 5 sentits.